Durant una setmana, els veïns i veïnes de les preses van poder votar quin model de deixalles domèstiques volen que s'adopti al municipi a partir de l'any que ve. Podien escollir entre els dos models que van donar més bon resultat en les proves pilot que es van fer a nivell garrotxí, el porta-porta o els contenidors tancats amb accés controlat. Més d'un 90% dels veïns que van votar aposten per la segona opció, els contenidors tancats amb accés controlat. La gent del poble ha votat molt clarament pels contenidors tancats amb accés controlat, és a dir, gairebé el 93%, i el 7%, 7,18% restant, doncs està tot el porta a porta. Els contenidors tancats amb accés controlat és doncs el model que s'aplicarà a partir del 2020 a les preses, quan entri en funcionament el nou sistema de recollida de deixalles domèstiques de la Garrotxa. En la consulta, que era vinculant, hi van participar gairebé un 25% del total de 1.435 veïns i veïnes majors de 18 anys de les preses. D'aquests, un 35% va votar per internet, mentre que la resta, prop del 65%, van dipositar vots en paper a les bústies del municipi. Estem molt contents, perquè amb altres consultes que s'havien fet, un parell de consultes que s'havien fet, els percentatges eren molt baixos, vull dir, ratllàvem un 10% molt escàs. En canvi, en aquest cas, doncs, hem anat a un percentatge de gairebé el 25% de la població votant, doncs, que ha participat, per tant, enormement satisfets. Els resultats es traslladaran al proper ple, que es celebrarà a finals de març, i on s'aprovarà que els contenidors tancats amb accés controlat és el model a aplicar. No serà fins l'any que ve que es posi en marxa.